Doncs comencem. Bon dia. Benvinguts i benvingudes a la FEDE.cat. Qui no ho sàpiga, som la Federació Catalana d'ONGs i estem formats per 128 entitats. Nosaltres també hem fet les nostres demandes als partits i entre elles hem recordat a tots els partits polítics que a l'abril del 23 ja van signar totes les forces polítiques, la majoria de forces polítiques van signar justament un acord per no utilitzar la migració en campanya. Llavors creiem que és important, òbviament, tornar a recordar-lo avui en aquest espai, en aquest moment. I ja està, no he donat les benvingudes, creiem que aquest acord ve a reforçar allò que van signar ja fa poc temps, en realitat, i creiem que era important que aquesta casa fos escenari de la signatura d'aquest acord i, òbviament, moltes gràcies a totes les forces parlamentàries, a tots els partits, avui presents en aquest espai. David? Bé, moltes gràcies i gràcies com sempre a la FEDE, gràcies als partits, cultures i les persones que han trobat un forat a la seva agenda i gràcies a la premsa per venir. Soc el David Carvala, un dels portaveus d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Avui, 8 de maig, dia abans del Dia d'Europa, que és l'aniversari de moltes coses, incloent la derrota del feixisme, diguéssim, l'última vegada. I la situació arreu d'Europa i arreu del món, pel que fa a l'extrema dreta, és més perillosa que mai des de llavors, potser. I aquí, a Catalunya, tenim, òbviament, des de fa bastants anys, Vox, uns quants anys, Vox, i ara també Aliança Catalana. I aquí el manifest, el pacte que se signarà avui, diu clarament que hauria de ser una obvietat que Aliança Catalana és d'extrema dreta. I les enquestes ara indiquen que no només torna a entrar Vox, sinó també Aliança Catalana. I hem de tenir clar que l'extrema dreta a Catalunya, a Espanya, arreu d'Europa, quan guanyen vots, ho fan amb mentides i amb discursos d'odi. No ho fan amb propostes per millorar les vides de la gent, enganyen la gent per imposar retallades socials, atacs a les pensions, condicions laborals, tot, i que la culpa tenen les persones migrades, com deia la Montse. O també ara persones trans, persones LGBT, gent que parla un altre idioma, el que sigui. És el vell tema de vida i venceràs. Llavors, per això és tan important desenmascarar-los, que és una cosa que portem anys fent com a UCFR, Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que en vam començar el 2010 per combatre el llavors partit feixista Plataforma per Catalunya, no lamentat. I vam fer en aquesta mateixa sala, el 25 d'abril, els 3 partits adherits a UCFR van signar una declaració amb bastant contingut polític sobre aquests temes que formava part de la campanya, diguéssim, global contra l'extrema dreta. El pacte d'avui és una cosa diferent. I aquí hem convidat el ventall de forces democràtiques, deixant a banda un espai gris que pacta amb els feixistes, però amb un objectiu molt més concret, que és de tancar el pas, barrar el pas a l'extrema dreta dins el Parlament i les institucions que depenen del Parlament. Amb mesures concretes per impedir que facin servir dels espais democràtics per minar la democràcia i atacar els drets de les persones. Llavors, amb això implica, com dir-ho, que dins del Parlament, jo no he format part d'aquestes persones, sí, ho faran aviat, els parlaments funcionen també amb molt bon rotllo i entesos i aquestes coses, que entre partits democràtics va bé, fa que les coses funcionin. Però amb una extrema dreta que busca atacar els drets humans de les persones, no hi cap el bon rotllo. No hi cap el benentès a veure, ens ajudem mútuament. No s'ha de facilitar res a l'extrema dreta, perquè són un perill. Llavors, jo no conec les normatives del Parlament, ens han assessorat, i el pacte diu que s'ha de fer tot el possible i que es pot fer bastant per impedir que facin servir d'aquests espais. Els propis partits van organitzar un pacte entre ells
en l'última legislatura, entenc que ho van aconseguir, que és tot un repte, però em sembla que va ser bastant complicat. En aquesta vegada, UCFR hem presentat una proposta i s'ha aconseguit l'acord de les tres forces. I si algú intenta dir això és els partits establishment matacant els pobres aquests. No. Aquest acord ve de la societat civil. Hem demanat als partits que signin aquests compromisos. I aquí tenim la FEDE, que representa les ONGs del país. En UCFR som 750 entitats de tota mena i nosaltres demanem als partits que no cedeixin espai a l'extrema dreta. I que si es facin les víctimes, Vox tenen neonazis. Una persona que no nombraré que va liderar un atac contra un centre on viuen nanos. Va produir ferits. Em sembla que hi ha judici per això. Vox van venir a aquest barri. Diuen que volen llibertat d'expressió. Gent d'aquest barri ens van manifestar pacíficament contra Vox i ens acusen de delictes d'odi. Tristament amb el suport de la Fiscalia de delictes d'odi. Aliança Catalana encara no sabem gaire cosa, simplement que són racistes d'extrema dreta, per més detalls, però surten informes que tenen exmilitants de Plataforma Catalunya com a candidats, estan buscant vots i rebent vots de Vox, que mostra que pensis el que pensis sobre la qüestió nacional, que Vox i Aliança Catalana no representen els interessos de la gent espanyola o la gent catalana. Representen l'extrema dreta de sempre. Amb la bandera que sigui, és un enemic de la gent normal i corrent. Llavors, hem d'impedir que l'extrema dreta faci abusi de la presència institucional per fomentar més racisme, més masclisme, més LGBTfòbia. Perquè també hem vist arreu d'Europa com la presència institucional d'extrema dreta alimenta els matons al carrer. També crea temptacions entre els partits a seguir la seva retòrica. Si l'extrema dreta fa servir el racisme, altres partits que no són d'extrema dreta copien el racisme. El mateix sobre discursos sobre seguretat, sobre habitatge i ocupes i aquestes coses. Llavors, hem de fer front a això i per això és molt positiu la resposta que hem rebut d'aquestes 5 partits, 5 forces, de signar aquest pacte avui. Amb propostes concretes i hem acordat també establir els propers dies una comissió de seguiment per ajudar a resoldre malentesos, perquè en aquest cas segur que hi ha molts matisos i en lloc de deixar els partits aparellar-se entre ells i tu, perquè ja podem imaginar com deuen ser les coses dins del Parlament, si hi ha gent de la societat civil que pot, amb bons oficis, ajudar a resoldre aquestes coses, que els partits són autònoms, però intentar que això funcioni. Entenc que en general Vox no ha tingut fàcil en aquesta última legislatura dins del Parlament, això és positiu. Si entren a Aliança Catalana, intentem impedir-los també a ells i a elles fer espais. Llavors, moltes gràcies per haver vingut i haver acordat signar. La Montse ara llegirà i després passarem a la signatura. D'acord, doncs ara donem lectura a l'acord que signaran els partits. Unitat contra l'extrema dreta. Acord de forces parlamentàries democràtiques. Expressem el nostre acord amb la declaració del 25 d'abril d'Unitat contra el feixisme i el racisme i en aquesta línia fem nostres els següents compromisos. No acceptarem ni per acció ni per omissió els vots de cap formació d'extrema dreta per conformar una eventual majoria d'investidura ni, evidentment, de govern. Establirem els acords necessaris per impedir la presència de l'extrema dreta a la mesa del Parlament, les meses de les comissions, a la coordinació dels intergrups i a la relatoria dels grups de treball, així com per evitar que la presentació de ponències col·legiades recaigui sobre qualsevol diputat o diputada de formacions d'extrema dreta. Així mateix, establirem els acords necessaris per evitar, sempre que sigui possible, la presència de les formacions d'extrema dreta en els nomenaments que el conjunt institucional de la Generalitat té potestat estatutària, legislativa i o executiva per realitzar. Això és el Parlament, el Govern i institucions com Sindicatura de Greuges, Consell de Garanties Estatutàries, Sindicatura de Comptes, Consell Audiovisual, etc. Això inclou també la representació del Parlament en els fòrums que corresponguin i específicament
les i els senadors de designació territorial. No normalitzarem ni legitimarem l'acció política de formacions d'extrema dreta. Per això no subscriurem cap iniciativa parlamentària conjunta amb aquestes formacions i evitarem que prosperin les seves iniciatives. Cada partit nomenarà un diputat o diputada de màxim nivell per representar-lo en una comissió de seguiment formada sota el paraigua d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme per persones reconegudes de la societat civil. Aquesta comissió es reunirà de manera regular per assegurar l'aplicació efectiva d'aquest acord. La comissió tindrà les funcions de rebre comentaris de representants dels partits i d'altres fons respecte al compliment de l'acord, ajudar a resoldre qualsevol malentès que sorgeixi i informar periòdicament sobre els progressos. Tot això perquè es compleixi el desig de totes les parts implicades en aquest acord. Limitar la capacitat de l'extrema dreta d'abusar dels espais democràtics per fomentar l'odi i minar la pròpia democràcia. Gràcies. I ara li passes a les respostes? Ara sí que la trobo. Moltes gràcies. I en principi ara si hi ha algun company de la premsa vol fer alguna pregunta, doncs els diferents representants polítics pot fer-ho i els representants poden contestar, òbviament. Ja saben que estan molt liats, discriminant. Sí, digues. Volia veure si podíeu analitzar com de fort és aquest compromís i si davant un bloqueig que només es pogués desbloquejar acceptant una abstenció o el que sigui d'un partit d'extrema dreta, si abans preferiríeu que es repetissin les eleccions o que acceptar aquesta abstenció. Tenim alguna pregunta més per aprofitar? No? Doncs, companys, pots començar? Ui, aquí. Qui vol contestar? Sí, va. Jo crec que primer felicitem-nos, això és haver aconseguit a instàncies sobretot de la societat civil, de les entitats, un acord com aquest, segurament és l'inici de molts més acords i, com deies, que necessiten no només d'aquest compromís preelectoral, sinó segurament una de les primeres accions, per no dir la primera, seria que el Parlament hauria d'instar un pacte antifeixista. Jo crec que això hauríem de fer-ho també amb seu parlamentària, aquells i aquelles que tinguem la representació i que vagi més enllà de totes aquelles mesures que es puguin proposar per evitar l'avenç del feixisme. Crec que no única i exclusivament el cordó sanitari, que també, però evidentment més legislació que tingui a veure amb drets socials, amb una Catalunya més social, això va en detriment de l'avenç del feixisme, i algunes mesures concretes com és una reforma profunda del poder judicial. Això és cert que no ho podem fer des del Parlament de Catalunya, però sí podem promoure aquelles mesures que ens ajudin a que l'accés a la judicatura sigui en igualtat d'oportunitats, i per tant hem de veure quines mesures podem impulsar des del Parlament perquè això passi, i evidentment aquesta legislació que el que necessita és aturar aquest feixisme. I un dret fonamental que la ciutadania ha de tenir, que és s'enfronta directament
amb el feixisme com és el dret a la informació veraç. Crec que més enllà de les mentides, els mitjans de comunicació que publiquin directament notícies falses haurien de deixar de rebre subvencions públiques i sobretot que aquest cordó sanitari també s'estengués no només des del Parlament sinó també a la societat per aquest dret a la informació veraç i per tant promoure totes aquelles informacions públiques i veraces perquè la ciutadania en tingui coneixement. Sí, des de la CUP nosaltres hem crescut amb els moviments antifeixistes i sabem el que suposa quan els hi plantes cara, des de la mort de Guillem Agulló, que ens va fer grans a tots de sobte, amb la Carme i el Guillem com a guia, fins a totes les plataformes i moviments antifeixistes que al llarg dels anys s'han anat creant i hem sigut. I en l'àmbit institucional també sabem què passa quan els hi plantes cara, des del David Fernández quan era diputat amb totes les amenaces que va rebre, fins a la denúncia del conseller d'Horta Guinardó que va rebre una bala a casa seva per plantar-li cara a l'extrema dreta. Sabem els riscos que comporta o els perills o les conseqüències de plantar cara a l'extrema dreta i els seus discursos d'odi, però nosaltres ho tenim claríssim i sempre ho hem fet i sempre hem estat a l'altre costat sense pors i sense dubtes. I, per tant, des d'aquí fem una nova crida, sobretot a la classe treballadora, a les classes populars d'aquest país, en què els seus discursos de confusió, d'odi, de mirar el veí o de fer de competir amb el veí només amaguen racisme, amaguen odi a la diferència i amaguen unes polítiques que sempre estan al servei d'unes minories. Per tant, assenyalant el del costat només intenten beneficiar el de dalt. Per tant, ho tenim clar i nosaltres el nostre compromís és cap vot, ni per activa ni per passiva, que ens beneficiï de l'extrema dreta. Cap ni un, cap. Bé, bon dia. En primer lloc, jo crec que ens hem de felicitar per aquest acord i ens hem de felicitar que avui l'hagin signat més partits que fa una setmana, que també es va signar un altre, eren part dels que estan aquí, però avui celebrem que siguin més grups parlamentaris que tindrem representació al Parlament. Per una altra banda, jo crec que és molt important que puguem situar com a representants polítics la importància del que nosaltres també fem i la importància de com també, com ha explicat inclús el company David Carvajal, el no flirtejar, el no, d'alguna manera, no naturalitzar. I jo crec que amb el pacte que hem signat avui i també voldria recordar que nosaltres al Parlament de Catalunya tenim un pacte antifeixista amb un decàleg de 10 propostes que hem intentat, evidentment, preservar al llarg de tota la legislatura i com no pot ser d'una altra manera i crec que amb la signatura d'aquest acord la voluntat és que tornem a reivindicar també aquest pacte antifeixista al Parlament i sí, cap senador ni senadora de l'extrema dreta crec que hauríem de permetre ni que tinguin cap possibilitat de liderar cap espai parlamentari. No per nosaltres, sinó per el respecte a la ciutadania i pel respecte de la dignitat de la ciutadania. Perquè crec que sovint el que no acabem d'explicar és que no és que s'ataqui una part de la ciutadania, sinó que s'ataca la dignitat de la ciutadania en general. I sí, segurament, avui toca que s'ataqui a persones que potser s'assemblen a mi, però demà pot ser qualsevol de ciutadans o ciutadanes. Potser demà l'atac anirà cap a la teva filla o al teu fill perquè ha decidit estimar a qui vol. Potser demà l'atac va a la teva mare perquè és simplement una dona. I avui segurament l'atac més ferotge és cap a la societat diversa d'aquest país, que també ajuda a construir el que és avui Catalunya, en concret persones migrades i en concret persones musulmanes i molt concretament un atac ferotge contra la comunitat musulmana de Catalunya. I aquí crec que això no podem permetre, perquè l'únic que ens hi juguem és aquesta lluita
ferotge per poder destruir la cohesió social de qualsevol barri de Catalunya. I per això ho celebrem i el nostre compromís com a Esquerra Republicana evidentment és ferm, com ho hem mostrat fins ara, i la nostra lluita continua, perquè l'extrema dreta, sigui quina sigui, parli català o parli castellà, porti una bandera espanyola o una senyera, se l'ha d'assenyalar, se l'ha de combatre, i el que s'ha de fer també, i crec que aquí haurem de tenir també el repte d'aquesta comissió de seguiment que farem posteriorment com a diputats i diputades de diferents grups parlamentaris, els que estem aquí, és que com podem traçar una línia perquè la ciutadania en general també pugui tenir aquesta informació veraç, que es pugui fer una pedagogia col·lectiva i que aquests discursos d'odi no acabin calant com estem veient entre la ciutadania, i moltes vegades la ciutadania més vulnerable. L'últim contra el penúltim és el que busquen destruir l'extrema dreta, i crec que aquí tenim la responsabilitat tots i totes. Bé, bon dia. Ja se sent, sí, no? Sí. M'estem Bé, bon dia a tots. En primer lloc, doncs, de celebrar aquest acord, aquest pacte que fem avui. Dir-vos que des de Junts per Catalunya, ara la companya Najat feia referència que la setmana passada ja s'havia signat un document. Des de Junts per Catalunya sempre hem estat disposats a signar qualsevol cosa que sigui a posar fre a l'extrema dreta, i per tant la primera vegada que se'ns convida, que és avui, doncs nosaltres som aquí i sempre serem aquí quan se'ns convidi per fer aquest tipus d'actes. Vull manifestar també que com a neta de republicans crec que tots els que hem tingut la sort que els nostres avis ens han transmès l'herència del que va ser el feixisme en aquest país, no podem oblidar mai el que va suposar, la decadència, la tristor, la manca de drets dels ciutadans, i crec que això ho hem viscut en primera persona, i per tant l'única cosa que hem de fer és fer la mateixa formació, transmetre el mateix als nostres fills o als nets, perquè sigui la manera que no s'oblidi mai què significa l'entrada de l'extrema dreta en un país i en una societat. Per tant, des de Junts per Catalunya ho tenim molt clar, però també volem dir que és com hem practicat tots els grups que estem en aquesta taula tota aquesta legislatura, perquè no només hem practicat exactament tot el que subscriu avui en aquest text, exactament tots i cada un d'aquests punts, sinó que no hem ni festejat amb l'extrema dreta. Sabeu que a vegades al Parlament es pot arribar a parlar amb algun partit que no té afí ideològicament per arribar a tirar endavant una iniciativa teva. Doncs jo he de dir que, almenys des dels grups que estem aquí, no hem ni anat a parlar amb Vox, per exemple, per veure si se'ns aprovava un text o no. Hem anat al ple i ens l'hem jugat. Si no teníem els vots necessaris, hem esperat a veure què passava. Però nosaltres mai hem jugat amb això, i per tant volem manifestar des de Junts per Catalunya el nostre ferm suport a aquest text, no només de fet, sinó que ho hem practicat i ho hem pogut demostrar tota aquesta legislatura, i que esperem que, ja que som tots avui aquí subscrivint això, doncs es practiqui el que ja s'ha practicat al Parlament de Catalunya, a la resta d'institucions, perquè sabem tots que a l'Ajuntament de Barcelona hi ha hagut algun moment en què això ha fluixejat, diguéssim, i per tant esperem que avui que hi som tots aquí, aquest compromís es mantingui ara i sempre. Gràcies. No sé si us puc canviar un minut perquè la taula no dona. Bé, bon dia a tothom. En fi, el compromís del Partit dels Socialistes de Catalunya contra l'extrema dreta és un compromís inequívoc, és irrenunciable pels nostres valors. Fa molts anys que molts companys nostres hi treballen, amb una companya, Ferran Pedret, que porta molts anys en aquesta lluita, sent una de les cares més visibles en aquest sentit. Vam signar un acord al Parlament, com explicava la Najat i també la Glòria a principi de la legislatura. L'hem complert tots els grups que som aquí i crec que hem sigut molt contundents i molt lleials a aquell pacte que vam signar. Avui signem aquest pacte, que és quan se'ns ha convidat, i per tant contents de ser-hi. Crec que amb les forces democràtiques hem de lluitar juntes contra l'extrema dreta, lluitar contra aquestes mentides, contra aquestes farses que van calant en una part de la població, i també crec que hem de reflexionar tots junts com lluitem i com treballem amb molts ciutadans i ciutadanes perquè no es deixin entabanar per aquestes mentides fàcils, demagògiques, que ens situen en un moment que ens fa pensar en èpoques que no ens agraden i que ens pensàvem que havíem superat. Així doncs, contents d'estar aquí.
Nosaltres, si podem conformar govern, el farem amb forces democràtiques catalanes, com ja sabeu, i per tant, aquest és el nostre camí i aquest serà el que farem els propers dies si els ciutadans, evidentment, ens donen la seva confiança. Disculpeu, ningú no m'ha contestat el que havia demanat. Contestar claríssimament, hem contestat. He vist que abans preferiríeu anar a eleccions que no trencar aquest compromís. Si no ha quedat clar la posició, evidentment és necessari, crec que la companya de la CUP també així ho ha manifestat, queda les restes. Voleu... És a dir, jo únicament crec que el que he dit era com si nosaltres aquest compromís el que planteja és fer un cordó sanitari real a l'extrema dreta, seria contradictori beneficiar-te de l'extrema dreta per acabar configurant un govern. Per tant, nosaltres evidentment no hi comptem i creiem que sigui bo acabar-se recolzant amb els seus vots. Jo et contestaré. Jo crec que el que hem d'apel·lar avui és que la ciutadania ens doni confiança per poder no caure en aquesta pregunta que tu ens planteges, perquè nosaltres el que volem és liderar el país com ho hem fet fins ara com a Esquerra Republicana, també amb forces, evidentment, democràtiques, i ens agradaria no tenir que, com així ho hem dit, dependre de cap força, evidentment, que no és que no representa, és que no defensa ni tan sols ni respecta als drets humans com hem anat veient fins ara. Així que, simplement això, apel·lem a la responsabilitat col·lectiva i que decideixin. Si voleu, si no... No, només crec que no hem d'avançar aconteixements. Les eleccions són el 12 de maig. Nosaltres esperem tenir, és a dir, els suports necessaris, poder fer governs que representin aquests valors democràtics de lluita contra l'extrema dreta i el que ens agradaria és que no tinguessin representació al Parlament i que, per tant, aquesta disjuntiva no hi fos. I, sincerament, esperem el 12 de maig a veure què passa i els ciutadans què voten i a partir d'aquí haurem de llegir. Ara, òbviament, nosaltres ho hem dit, el nostre prioritari, el nostre camí és un govern, evidentment amb forces democràtiques, i no acceptem, com no ho hem fet aquests anys, els vots per aprovar cap llei, cap proposta al Parlament de Catalunya. T'has de canviar. No em canvio. No, jo només dic que ho acabem de signar. És el primer punt. Doncs, com que ja, òbviament, ja m'estan dient que han de marxar, no sé si David té opinió. Sí, tres coses ràpides. Primer, com ha dit l'Alicia, encara queden dies de campanya, llavors, en Unitat contra el Feixisme i el Racisme i els nostres grups locals i la nostra gent seguirem fent campanya contra l'extrema dreta i contra el que representen. Contra Vox, contra Aliança Catalana, hem hagut de tornar a fer còpies de l'Octaveta perquè se n'ha esgotat la primera tirada. Llavors esperem minimitzar la seva presència o eliminar-la. Una confusió respecte a la declaració que es va signar aquí el 25 d'abril va ser una cosa superràpida per fer abans de començar la campanya i llavors vam acordar el dilluns a la nit, fer-ho el dijous al matí. Llavors, per facilitar això, vam fer només entre les tres forces adherides a UCFR. Llavors, crítiques a altres partits per no haver signat una cosa que no es vam convidar a signar, fora de lloc. Dit això, el soroll que s'ha fet i ha sortit el tema en debats electorals, això és positiu, que es passi soroll. Tant de bo haguessin dit a la premsa que això no era una cosa de partits, era també, com avui, una cosa impulsada per UCFR. Però bueno, com a resultat d'aquest soroll, va obrir el camí per dir sí que podíem fer un pacte del conjunt de forces democràtiques que representen entre 75 i 80% del ventall del Parlament, si la gent no enganyada per l'extrema dreta i les dretes properes. L'altra cosa que confiança, però també vigilància des de la societat civil, que no és un partit tocant els nassos d'un altre partit, és la gent dels barris, del carrer, que diu que la gent que nosaltres elegim, bueno, jo no tinc vot, però paguem amb els seus impostos, això sí, que demanem que compleixin amb els requisits democràtics.
I l'últim punt és que això és un exemple del que és unitat. Que aquí tenim partits que discrepen en moltíssim, per no dir tot, gairebé tot, però contra l'extrema dreta han aconseguit posar-se d'acord. I això és molt important, és un model del tipus de feina que necessitem en aquest tema i segurament en altres. Més enllà de les sigles i els interessos, intentar defensar principis compartits, com deia un amic meu, lluites compartides, en objectius que compartim. Llavors, a nivell parlamentari, seguirem treballant i els partits seguiran treballant perquè això funcioni. Haurem d'establir la comissió de seguiment amb gent reconeguda de la societat civil, però això és una part dins del Parlament. Una gran part de la feina contra l'extrema dreta s'ha de fer als barris, als llocs de feina, a la cua del pa, on sigui, per fer front a les mentides i evitar que això s'estengui. I això no depèn de la gent al Parlament. Depèn de la gent dels barris, que inclou gent de partits, però gent dels sindicats, de veïns, de grups immigrants, de tota aquesta xarxa social que tenim, per sort, a Catalunya, i haurem de seguir treballant. Ara, els dies que queden de campanya. Després, amb les campanyes electorals, la campanya electoral de les europees, que també la gent que tingui vot, i durant bastant temps més. Però no oblidem mai que si ens unim, som la gran majoria. I nosaltres ens basem en la veritat, dir la veritat i defensar els interessos de la gent. L'extrema dreta només puja amb mentides perquè ells ataquen la majoria de la gent. Llavors nosaltres ho tenim per guanyar si ens unim i fem front sense fissures contra l'extrema dreta. Llavors el pacte d'avui és un bon pas endavant en aquest sentit. Llavors moltíssimes gràcies per la gent que ha vingut, als partits que han aconseguit signar i a la premsa que ha vingut. Ara fem la foto. Sí. Ara em feu una foto, em feu una foto aquí davant amb el... digues, perdona un moment. No sé si puedes una pregunta en castellano también. Podem fer la foto i després... Sí, fem la foto fora i És després... que no em farà, és que algú passa fora de temps. Sí, que ens havíem compromès que seria molt curt, però sí, després parlem.